Doncs soc la Clara i intento ser actriu ara mateix. Vaig començar a la Sala fent teatre però sense formar-me i als 10 anys vaig començar amb l'Escola de Teatre La Saca, que vam ser la primera promoció. Vull dir que he viscut com els inicis i tot. I res, vaig estar fins als 14-15 anys. Bueno, és que jo això ho he viscut sempre com casa meva. I continua sent casa meva encara que no hi vingui tant, I no ho sé, era com tradició, ja, sobretot al Nadal, no? Fer els pastorets i tota la família estar involucrada, és com un altre lloc on sentir-m'hi com a casa, realment. I després doncs, vaig fer una obra de teatre a Barcelona, a l'agost, i llavors vaig decidir embarcar-me a l'Institut del Teatre, que mira, continua aquest any a tercer. Vaig estar també als Tigres, els nostres Tigres beuen llet, que va ser una mica estrany, tot plegat, el muntatge, però bueno, de tot se n'aprèn, I ara estic fent les flors carnívores. Home, agost, per ser la primera i per ser l'estrena, va ser molt fort i va ser brutal. I jo crec que estic fent això ara mateix perquè vaig fer agost. Bueno, per la Sala, no? Però si no hagués fet agost no m'hauria decidit a tirar per aquí. Un dia vaig mirar dins la bossa d'una dona. Una a l'altra per vomitar, que es deixen tàmpacs i clínex quan no hi ha paper, que mai no n'hi ha. Que allà dins solucionen crisis. No sé, a mi m'agradaria provar comèdia, perquè realment m'hi sento còmoda i no sé, per exemple, les flors carnívores doncs s'hi poden colar coses de comèdia, no? I m'agrada, no sé, m'agradaria provar alguna cosa. L'espai buit, sense lloc. La tele és molt més còmoda que el teatre i és còmoda perquè et tracten molt bé i vas com un reiet al rodatge i ets com... et porten aquí dalt, no? Però, d'altra banda, jo m'hi sento molt més còmoda al teatre, perquè és el que he mamat més i que és el que més porto en vena, no? I veure'm a la tele, doncs no sé, jo m'estic així tota l'estona. Quan miro m'estic així, perquè no puc veure, em fa molta... I això m'ha fet perdre la por als escenaris, bueno. I no arribarà a plorar perquè els oferiré una copa.